Pues això, que la mestra em va dir que ella havia corregit l'examen i jo li vaig dir que no, que l'operació l'havia fet bé. I me la va tatxar. I jo, però si està bé, i és que a més els meus companys ho tenien iguals. I em té una mania... A mi la professora també va fer el mateix. Em vaig quedar... no sé. Pues sí, és que a més a mi en classe diu que em passe tota la classe xerrant. I és mentira perquè és la del costat que m'està xerrant, però és que sempre em tira la culpa a mi. I mira... Ana, tu eres una xerraora. Sí, això és el que sempre em diu, xerraora. Ai, per cert, tia, saps què? Què? Conta. Cotilleo. Va, això m'interessa més. Pues jo li he posat el cuerno a la Marta. I ella ho sabia. Això no és de veres, Ella no ho sabia. No, s'hauria d'haver imaginat. Tots ho sabíem. Però és que quan estàs enamorada no vols veure aquestes coses. Jo pense que això no era amor. I què és? No ho sé. El que sí és que jo mai t'ho faria a tu. Vindràs aquesta nit? No crec. Mon pare no em deixa. Però no sé nada més de son padre. Sí, però... no ho sé, és que no ho sé. Vinga, va, m'agradaria molt que estigueres. Però sí, ja saps que a mi m'encantaria anar, però és que mon pare no té que deixar-me. Va, un ratet. És que des de que li digueren a mon pare que ens havíem vist besant-nos, la situació a casa és insuportable. Diu que sóc una vergonya, no vol que isca de casa i... Tranquil·la. I no sé, li tinc por. Però saps que jo t'estime. Jo també. Lorena, saps que he pensat? Que l'hauria de deixar. Crec que, no sé, crec que no l'ha tractat bé i devies de parlar amb ella. Però, mare, ella està enamorada. Uf, l'amor. L'amor no és el que es penseu, l'amor desapareix prompte. Per què? Per què dius això? Home, doncs per l'experiència de tots, els que són majors. Quan l'amor comença tot és molt bonic. I me'n recordo les paraules boniques que em deia ton pare, els primers besos, les abraçades. Però, Lorena, tu no saps que això no dura, no dura. I si no, mira ton pare. Però, mare, és que si no t'agrada com t'estima el pare, per què no el deixes? Per què no el deixem? És que tu no pots entendre-ho perquè eres massa jove, però... Què faríem tu i jo? Com viuríem? És que no ho comprenem més. Jo sempre penso que al final canviarà i que les coses aniran molt millor. Crec, tinc la confiança. Mare, una cosa, aquesta nit se n'aneu de sopar a casa de Maria i Joan, no? Sí, per què ho dius? Per res. Mare Lorena, que ja has vindre. Què penses fer esta nit? M'imagino que no te n'aniràs, no faràs cap barbaritat, Mare, que no. Ah, pues està. No facis cap disbarat, per favor, que la situació amb ton pare, la cosa està fatal, No te se'n passi pel cap anar-te'n de casa. Mare, però que jo l'estime. L'estimes? Tu no saps el que estàs dient. Això és una ximpleria, és una cosa de xiquets. Estàs en una època encara molt immadura, eres molt adolescent. Estàs en l'època de crisi que no saps qui t'agrada, qui no t'agrada, què vas Mare, fer. jo ho tinc molt clar. És que vosaltres sou els que no enteneu res. Per favor, però què dius això? No. Che, per favor, Lorena, torna. Ai,
Ai, que complicat és tot això, que no sé què fer. Lorena, escolta, que ens n'anem ja, ton pare i jo. Lorena, mira'm. Bé, ens n'anem, per favor, no isques de casa, que ja saps com està la situació. Bona nit. Ai, senyor Roque! Sí, ja vaig, ja vaig. Què fas? Jo no sé si vaig a poder quedar-me amb el rato, és que m'ho tindrà que anar. Ja? Però si acabes d'arribar. Sí, tio, és que a veure si ens funciona. Va, vine, que el convido un gin Lego. Que no, va, acompanya'm si vols. Va, pues t'acompanyem, anem. Com definir alguna idea, la crueldad de la tendresa entre la gàbia d'un ocell. Com puc entendre que m'estimes si al teu costat no puc ser lliure i sobreviure així no sé. ما مش خايفة ما غير لا تخسدايا ما لا تعرفناش كتر هدايا عم يوصينا بوضع De l'utopia fas la crida perquè s'esgote la mania de demanar que rode el món. He decidit trencar fronteres, desitjant tu però tu no em deixes, no negociem el més breu. Si el meu somriure no et fa alegre, el meu destí creu d'altres reptes, perquè al meu món no hi cap un nu. Hola, Lorena, com estàs? Pare, no sabia que estàveu així, m'anava... Saps que este matí, mentre dinava en el bar, han tocat per telèfon? Sí. Era un venedor. Em veu molt amable. Intentava vendre'm una enciclopèdia. Ja veus tu, una enciclopèdia. I saps què li he dit? Que si saps què li he dit. No, pare. Doncs li he preguntat sobre què tractava, quants volums tenia, com estava enquadernada, i tota una barreja de tonteries que me s'han ocorregut. I saps què he fet? T'he preguntat que si saps què he fet. No.
Doncs li he dit que li la comprava si em responia una pregunta. I saps què li he preguntat? Que si saps què li he preguntat? No, pare. Li he preguntat que si tenia una filla malalta, però no d'una malaltia comú, no. Una malaltia contra natura i contra Déu. Desviada sexualment. De perversió. Que humilla i avergoneix els seus pares davant de tots. Li he preguntat que què faria amb ella. I saps què m'ha dit? Que si saps què m'ha dit? Que parlaria amb ella. Saps què li dic jo? Li he dit que si ve a la meua puta filla besant-se en una altra puta dona, la mataria! M'ha dit que estava boig. I justet avui, Joan es posa malalt. Hem tingut que ajornar el sopar. Vinc a casa. Sorpresa. La meua filla no està. M'assome a la finestra. I què és el que he vist? Què diries tu que és el que he vist? No sé, pare. Pues no he vist altra cosa que la meva puta filla besant-se en una altra puta dona. I ara la tinc així davant, feta una boba. Però... ara l'únic que em queda és pegar-te un hòstia. I em ploraràs. I em demanaràs per favor que no te'n pegue més. Però no, no vaig a parar. Pararé fins que la teua sang es barregi en companyia de les teues llàgrimes. I tots els crits que pugues pegar. No pararé fins que canvi aquesta actitud. Oliveta, Oliveta, a la plaça vull anar. Filla meua, no te'n vagis, que ton pare no voldrà. Mare meua, anar jo vull, a la plaça jo a ballar. No vagis, filleta meua, que ton pare et pegarà. Tant si em pega com no em pega, a la plaça tinc d'anar. Son pare al tocar les 12, va anar a casa a dinar. Enrabiat quan entra a casa, a la filla va agarrar. Quan estava ben lligada, al cuarto la va tancar. Mare de la meua, mare va salvar. filla de la meua vida, la tindré jo a deslligar. Son pare que ho va sentir, a sa mare va tancar. Al veure els dos tancades, no fem més que plorar. I l'amor passa de trànsit i els cels se les van portar. Oliveta, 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 Oliveta. A la plaça jo me'n vaig.